M'ha encantat el reportatge. El que ja havia preparat, un resum, i posar les fites. Va, comença. Llorenç va néixer a Capdepera el 23 de desembre de l'any 33, 1933. Segons l'acte de naixement, eren les 8 del matí, a la casa número 14 del carrer de la Mar. Fill de Bartomeu Tous Moll, de 33 anys, jornaler, i de Lianà Massanet Massanet, de 28 anys. Consta com a testimoni amb Baltasar Abad Sancho, fadrí, metge i veí del carrer de la Mar. L'ensenyança bàsica la va fer a l'escola pública, aleshores situada als baixos de l'Ajuntament de la plaça del Sitge. De nin, mentre va viure a Capdepera, participà a totes les representacions del rei Herodes. Era el pastor Colau, que anava a adorar i recitava una glosa. Tenia uns 14 anys quan ingressà al Seminari Vell de Palma. El 1957 fou ordenat prevere i aleshores anà a estudiar Teologia i Sagrada Escriptura a la Pontifícia Universitat Gregoriana i al Pontifici Institut Bíblic de Roma, d'on surt llicenciat l'any 1960. Després feu estudis a l'Escola Bíblica de Jerusalem. Aquell mateix any es nomenat professor del Seminari Nou de Mallorca. Aquest arrelament a ciutat va fer que l'any següent els seus pares, o sigui l'any 1961, passassin a viure a Palma per estar junts. El 1962 fou nomenat canonge, tenia 28 anys. Llorenç no s'amaga de dir que els grans canvis personals i nomenaments sempre l'han agafat massa jove. L'any 70 deixa de ser professor del Seminari Nou i passa a fer classe de Teologia al CETEM, Centre d'Estudis de Teologia de Mallorca. És aleshores quan publica un grapat d'obres de caire teològic, Calegat, Reflexions, 1974, Experiències Humanes, el 75, El sentit de l'Espíritu, també el 75, San Juan, un teòlogo de hoy, Comentarios al Cuarto Evangelio, el 78. Entorn a 1980, després del traspàs del seu pare, la vida fa un tomb. Aleshores, acompanyat de la mare, passa a viure al Joncot, al carrer 14. S'implica la lluita del barri i de l'associació de veïns per aturar projectes urbanístics, especulatius, que llavors hi havia projectats. En aquest redalt de cases humils, com els seus habitants, pescadors i jornalers. Aquella experiència provocarà un canvi de rumb en la seva obra teològica. Interpretarà l'Evangeli amb els ulls dels pobres. L'any 1989 escrigué Trapos al sol, Experiència de Dios con los pobres. L'any següent va escriure tres obres, o va publicar tres obres. El vell vident, retall de vida en l'esperit. Llavors de Mostassa, Metzoc, Diari d'un Pelegrí i altres obres. Durant anys fou vicari de la presó provincial de Palma, fundar el centre de Siloé, dedicat a l'ensenyança i també a la recuperació de drogadictes i marginats. Llorenç viu la vida apassionadament i amb un arrelat compromís social. Per això, sempre ha volgut ser partícip dels canvis socials i viure les diferents etapes de la seva vida des de l'arrelament amb el seu entorn, millorant allò que vivim i patim. Aquesta filosofia de la vida crec que fou heretada dels seus pares, els quals, sobretot de joves, visqueren intensament l'esdevenir social i polític de Capdepera. En la proclamació de la Segona República, l'any 31, els pares i les seves famílies feren republicans i participaren d'aquests projectes de millora social i cultural. Aquesta lloc, l'activitat cívica, s'havia estat reconeguda amb el Premi Ramon Llull de l'any 2001 i la Creu de Plata de l'Ordre Civil de la Solidaritat Social otorgada pel Ministeri de Treball i Assumptes Socials. Després de la mort de la mare, el desembre del 2007, la seva vida torna a fer un altre canvi, un canvi de rumb. Lliure del compromís d'atendre la família més pròpia i jubilat, decideix anar a viure a Valladolid, un poble de Valladolid. Viu aquesta etapa com ho ha fet sempre, intensament i apassionadament. A l'hora de fer-li l'entrega del Premi Cap Vermell, també volem agrair-li unes referències més casolanes, com és l'estimació que sent pel municipi de Capdepera i per la seva gent, cosa que ha quedat reflectida en les seves obres. La permanent relació amb el poble i la seva disponibilitat. I per últim, la col·laboració en Cap Vermell. Gràcies, Llorenç.